Hola, molt bones tardes. Estem un dia més amb tots vostès en el test de magazine Telesafor. Estem ja preparats i ja sabem que solem saludar-los, coneixeran aquest escenari. Estem en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. I no ens cansarem de recordar que estem parlant del segon millor hotel de tot l'estat espanyol. Sí, este, l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Estem en primera línia de la platja. Qui de vostès no somiarà, algú de vostès tindrà la sort de tindre-ho, de tindre un apartament en primera línia, en aquestes vistes meravelloses a la mar, però aquesta situació pot ser més complicada per a l'edifici en si, perquè estem parlant de condicions com pugui ser el salitre, la humitat, que si ara plou, que si ara li pega el sol a l'edifici, i això pot afectar, pot no, afecta al material. Nosaltres ens hem interessat per aquesta qüestió, com es pot solucionar, com s'ha de treballar per evitar-ho o per a reduir aquests efectes en l'edifici, i hem acudit a professionals que saben bona cosa del que és treballar en qualitat. Estem parlant de Construcciones Gomuñoz SL i amb nosaltres dos dels tres germans que són responsables d'aquesta empresa, Sergio Muñoz. Sergio, bona vesprada. Hola, bona vesprada. T'acompanya també, vens, David Muñoz. David, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, Sergio, David, es falta Rafa, que per motius d'agenda no ha pogut vindre, però estava comentant-ho, molta gent és un dels somnis de tindre un apartament en primera línia de la platja, però és una situació que pot ser complicada o dificultar el mantindre en bon estat l'edifici, i això s'ha de tindre en compte, no?, perquè afecta aquestes condicions. Sí, correcte. Evidentment, qualsevol edificació que estigui en la costa sempre té més perill de poder ser afectada per la climatologia o per el mateix clima que tenim ací. Com bé has comentat tu en la presentació, els edificis, a l'estar voreta a mar, sempre és molt més perjudicial que estar dins d'una ciutat. Clar, més protecció. Estem parlant de Construcciones Gomuñoz SL i hem de dir que esteu celebrant aquest aniversari perquè són 25 anys d'empresa, les bodes de plata, d'argent. Estem parlant d'una empresa familiar. Comenteu-me com sorgís. Sí, és una empresa, com tu molt bé dius, familiar. Vam començar això fa 25 anys, l'empresa es crea més que res per el tema de la promoció. Perquè això, mon pare ja tenia la seva empresa anterior i tal, i ja treballa molts anys per tot el que és la zona de la Safor, i es crea per a fer promoció pròpia, i en tot aquest temps que portem, fins que portem ja més 25 anys, i després, durant l'etapa, vam tindre una crisi prou important en els anys 2007-2008. La famosa crisi. La famosa crisi. Que ningú es va salvar. Que la veritat que va ser molt complicada, doncs l'empresa es va reestructurar, diguem, i van treure classificacions i obrir una miqueta el panorama adaptant-nos a la situació real del mercat. Clar, això es tracta d'una clau, part de la clau de l'èxit és saber adaptar-se a la realitat, al nou mercat, no? Saber adaptar-se i ampliar, anar ampliant, perquè això és el que ha fet Gomuñoz, anar ampliant. Sí, correcte, com bé ha comentat David, si comencem en l'autopromoció, però sí que és de veres que al final, degut a la crisi, i al final que qualsevol empresa ha d'anar a reinventar-se un poc, i si tens una miqueta de ganes d'evolucionar o de pujar com a empresa, tens que tocar altres palos, per dir-ho d'alguna manera. I van fer això, van treure classificacions per a poder treballar per a les administracions públiques, i arrel de això també van començar a clavar-nos el que realment avui pot ser el motor fonamental de l'empresa, que és la rehabilitació. En quant a rehabilitació, portarem, jo crec que sobre 10-12 anys pegant-li de calent, fent inversions molt importants en l'empresa en quant a maquinària i demés per a poder donar un servei o un servici que és el que correspon. Clar, acabes de dir, fer una inversió important és fer una inversió inicial per a després ja obtindre beneficis. Això és tindre les coses clares i arriscar-se, no? Efectivament. A veure, jo crec que el que estava comentant antes, si com a empresari, si al final és còmode quedar-te en un lloc que dius, doncs bé, ha arribat fins ací, estic còmode, no necessito més, i bé, independentment cadascú pot fer el que... Però nosaltres som joves, venim d'una... Nosaltres som la segona generació de l'empresa i volíem pujar un escalonet, per dir-ho d'alguna manera, i al final has de fer inversions sí o sí, arriscar, evidentment.
Ara parlem d'aquest vessant de la rehabilitació, però comenteu abans que vareu en aquesta adaptació als nous mercats, en anar ampliant la vostra activitat. L'obra pública, treballeu, presenteu projectes a diversos ajuntaments. Ací en Gandia també, no? Teniu algun projecte que d'altre? Correcte, sí. Ací en Gandia hem fet diverses obres i així obres fa aquest estiu vam acabar el que és la plaça del Tirant, que la veritat es va quedar, al meu gust, es va quedar molt bé, una cosa una miqueta diferent a el que n'hi havia i li ha donat una visió sobretot a el que és el barri del Raval, que es quedava, la plaça es quedava com a ahir allà i ara la veritat que té una continuïtat molt important per a lo que és la ciutadania del dia, el dia a dia. I a més la responsabilitat de rematar un espai que allà estava des de feia temps, que tot el món tenia ganes de veure rematat i us va tocar a vosaltres rematar-la. Correcte, correcte, com tu dius, portava anys que estava la cosa que estava per acabar una miqueta i al final pues, era, jo crec que era el punt final per deixar-la en les condicions que Gandia es mereix, clar. I més projectes, perquè crec que també teniu ahir l'Escoleta Infantil del Centre Històric, és? Sí, correcte, així en Gandia sí que és de veres que han fet diversos projectes per a l'Ajuntament, com bé has dit, l'Escoleta del Centre Històric, bueno, carrers, accessos i demés, sí que han fet prou cosetes i ara hem acabat, farà pues, cosa d'un mes i mig o dos mesos, vam acabar en el que és l'edifici El Prado, que és un edifici emblemàtic també de la nostra ciutat, el que era el local on estava el supermercat, pues, l'Ajuntament va fer un espai expositiu, correcte, fer un espai més per a cultural o per a associacions i demés, pues, ahí hem estat també tirant una maneta i fent una cosa xula. Com és treballar, ara que no m'ho sé ningú, com és treballar per un Ajuntament? Donem massa mal de caps perquè volen tindre les coses tan lligades i les tenen tan clares que és adaptar-se al que volen, és saber realment o potser esbrinar el que volen o dir-los, mira, és que això no pot ser millor que així, allina. Suposo que és una negociació diferent, no? Ah, bueno, és una pregunta que pot ser un poc complicada, però jo vaig a respondre amb tot el carinyo i la sinceritat. Jo personalment sí que és de veres que t'ho dic, que quan comencem a treballar per a l'administració sí que pensàvem que era un món completament diferent, o sigui, en quant a tècnicament, en quant a pressions polítiques, en quant a no sé què, o acabats precís perquè venen eleccions, o sigui, no és així, no funciona així. Per almenys per la nostra experiència sí que és de veres que depèn també de la persona en la que el trobes enfront, o el tècnic o el que sigui, però sí que són, al final són tècnics com són els tècnics privats, que s'acoplen a lo que n'hi ha, saben els problemes que poden sorgir en una obra. Sincerament, pensem que treballem prou a gust, no tenim cap problema. Parleu de rehabilitació, que és diguem, un poc l'emblema, no?, actualment de Construcciones Go Muñoz. Estem parlant de rehabilitació de dues parts, tant interior com exterior, estructural i façana, que no té res a veure, suposo, una cosa a l'altra, no? Correcte, correcte. A veure, els danys estètics, per dir-ho d'alguna manera, són les façanes, els revestiments que pugui tindre i demés, que són danys que, com havia dit, són estètics, no perjudiquen a l'estabilitat de l'edifici. El problema que n'hi ha, que en la zona on estem nosaltres, la majoria de vivendes són segones vivendes, les inversions són les justetes i un edifici necessita un manteniment. Molts edificis estan buits perquè són en la zona de residència, venen quan venen i com que no està tan en compte. Correcte, i degut també perquè venim d'una crisi important, la gent ja fa prou en pagar la seva primera residència que no tindrà gastos extraordinaris en quant a... Però bé, tornant al tema de l'estructura, sí que és de veres que ahir sí que sorgís un problema que molta gent igual no li dona la importància que té. El que un edifici tinga allà, pugui ser els pilars danyats, el que són vigues, el que són sunxos perimetrals, això ja és un dany estructural, ja és important. No vull dir que vaig a, no dic que vaig a caure l'edifici, però sí que n'hi ha desprendiments, pot ser ja perillós. Jo crec que ahir sí que és el moment de dir, senyors, n'hi ha que fer una actuació en aquest edifici. El que caiga un tros, o sigui, el que estiga pelada la pintura o estiga sense color o el que sigui, jo crec que són danys estètics, que qui té gust de tindre l'edifici ben bonic. Mantindre, si uno vol. Perfecte. Però ja quan arribem a danys o desprendiments més forts o danys estructurals, sí que és una qüestió de mantenir ja el tirar un projecte endavant. I a l'hora de tirar el projecte endavant, quan afecta l'estructura, ahir s'ha de ser professional i saber d'on es clava la mà, perquè estem parlant dels fonaments d'un edifici que, no sé, hem sentit casos, afortunadament no els tenim així, se suposa que són empreses que potser han tirat alguna pilar i ha passat el que ha passat, o particulars, veïns particulars, que s'ha posat per su compte a fer obra
han tirat el que no tenien que tirar i això ha afectat a la resta de l'edifici. És una qüestió que s'ha de tindre molta professionalitat al respecte, no? Jo crec que quan bé diu la paraula estructura, tant en un edifici com en una empresa o en qualsevol ofici o en qualsevol empresa, l'estructura és el fonamental i la cimentació, evidentment, també. Al final sí que tens que saber el que fas i el que no fas. Crec que hi ha empreses qualificades per a fer un tipus de treball i empreses que fan, o sigui, qualificades per a un altre. Sí que s'ha de buscar, igual que nosaltres, hi ha més empreses en el mercat, evidentment, però sí que tens que buscar una empresa qualificada per a fer una restauració estructural d'un edifici. Comentàvem 25 anys. Per cert, sou els tres germans. Hem parlat, Sergio, David, falta Rafa, 42, 44 i 47 anys. Això d'una empresa familiar, si es porta bé la cosa, és molt agradable. Però també poden haver moments d'aportar-se la feina a un dinar familiar, aportar-se la feina a casa. N'hi ha algun moment de tensió, en algun cas? Com tu dius, com en tots els llocs, sempre hi ha coses que són complicades de portar, però la veritat que si portem 25 anys és per això, perquè al final cada un té un caràcter diferent, que crec que és una cosa positiva per a poder emportar-lo. Sempre es diu que la segona generació o la tercera són les que solen carregar-se l'empresa, sempre... En aquest cas, de moment, la segona estem funcionant i ja el dic, el dia a dia és com tot, és complicant. Hi ha dies que són complicats, però que sabem portar-lo bé i després perquè ho tenim també molt definit, el que és l'empresa, cada un porta la seva part de l'empresa i dins d'això és el que ens fa una miqueta poder portar aquests 25 anys junts treballant, a part del que això, del dia a dia familiar, que és una cosa que la veritat que no ens podem queixar. Per tant, parlem d'aquests 25 anys i és que queden, no? Esperem que sí. El que tu has dit sí que és de veres que qualsevol empresari la feina no acaba a les 6 o les 7 de la vesprada, la feina sempre era al terraire. Això sí que volia apuntar a això perquè és de veres, sí que és així. I esperem, a veure, nosaltres som joves, tenim ganes de lluitar i de fer alguna cosa important. I doncs ahí estem, lluitant i sobretot venint de passar aquesta... No vull ser molt repetitiu, però és que s'ha passat una crisi molt, molt fotuda en el nostre sector. Sí, allà anava el tema de la crisi, perquè s'ha passat les qüestions, han hagut aquest context econòmic afectat en major o menor medida a moltes empreses, sobretot de la construcció del vostre sector, crec que vosaltres toqueu un poquet més ampliat aquest sector, però ha sigut un dels sectors més afectats per la crisi. S'han quedat molts pel camí. Sí, a veure, evidentment, sí que és de veres que també, perquè això nosaltres ho parlàvem moltes vegades, i inclús quan mon pare vivia ho comentàvem, que n'hi havia massa alegria, massa... O sigui, que qualsevol... Intrusisme, a lo millor, dins del sector, no? Es va, en l'època de bonança, es van clavar molta gent que ens clavem a promoure i tal, i va ser el que jo crec que va fer que el boom eixe, quan va esclatar, al final va perjudicar a tots, als que eren, potser teníem una transcendència o portàvem molts anys en el que era el sector, i al final van eixir perjudicats tots. El bo, les empreses que han pogut suportar i tal, la veritat que han eixit reforçades. Han eixit reforçades en l'aspecte que ja coneixem el tipus de crisi esteve, que ja el dic, la gent que parlava d'això, que portava moltíssims anys, no havia conegut res paregut a això. Havien conegut crisis de 2, 3, inclús 4 anys complicades, però estem parlant que hem estat vora 8-9 anys molt complicats. Però gràcies a Déu, sembla que ja baixin la cosa fa acabar. Estan esos brotes verdes que se sol dir, és una miqueta més que hi ha brotes verdes? Sí, a veure, nosaltres parlant d'això, en amics, i diu, no, Sergio, ara pareix que va tot, hi ha un munt de feina. Estic parlant de fa un any i jo em negava a dir-ho, dic, no, sí, però jo crec que això són 3-4 mesos de feina més. Jo crec que sincerament al dia d'avui sí que ja n'hi ha una reactivitat de la construcció, sobretot de l'edificació nova, perquè sí que és de veres que l'habitació se n'han fet i se'n faran perquè per necessitat. La reforma sempre la tindràs allí i demés, però el que al final maneja molt el nostre món és l'edificació nova, el fer vivendes. I pese a que igual en Gandia, en ciutat, no s'ha reactivat, sí que és de veres que en Oliva, Daimús, Guardamar... estan construint-se, estan fent-se sobretot cara a la platja. València Capital mateixa. València Capital és una locura, al dia d'avui és una locura.
I pense de que, construcció nova. Sí, sí, estem parlant d'edificació. I pensem, i segurament m'enganyo, però jo tampoc sóc un sàvio i al final tinc una empresa menudeta, familiar, però el meu pensament és que les empreses constructores que estem, continuem avui en dia no han tingut la capacitat d'absorbir ese boom de faena que ens ha vingut. De respondre a aquesta demanda. És la sensació que em dona, perquè crec que anem tots, no diria saturat, perquè és una paraula que no m'agrada, però sí que anem a dir que anem al 95% de les possibilitats. Mm-hmm. Clar, el que acabo de dir sorprèn un poc perquè construcció nova, molta gent podria pensar, però en la quantitat d'edificis que hi ha que estan per finalitzar, estan construint edificis nous, però és un mercat que dona per a una cosa i per a altra. Al final les vivendes, sobretot en pobles més menudets, perquè també el que han parlat anys enrere, pues, pobles de 2.000, 3.000 habitants no es podien fer 200 vivendes a l'any perquè no tenies mercat per a... Aquestes claro. Vivendes igual sí que són més complicades de poder tirar-les a la venda o que puguen eixir. Però en ciutats, no sé, Oliva, Tavernes, Gandia, ciutats que ja tenen una certa població, al final la gent s'ajunta en la seva parella, volen tindre la seva vivenda, volen... sí. El alquiler, perquè venim de ara ha sigut el mercat del lloguer de vivenda. En Gandia és molt complicat trobar una vivenda de lloguer més o menys a un preu raonable. Al sí. final la gent podia assumir ese lloguer i si li dones l'opció de poder tenir una vivenda nova, jo crec que és un pas que la gent sí. ja està prenent seu en sèrie. Encara, això de en propietat, crec que és el somni de tots. Sí, nosaltres tots. Que així som gent de la propietat, la tenim sí. en el cap, som gent de propietat. Efectivament. No? Una cosa, estem ja en la recta final, es queden poques minutets, però estem parlant de Construcciones Go Muñoz, SL, 25 anys, una empresa familiar, i resulta que després de 25 anys, l'any passat, en els Premis FAES, se vos dona el premi d'empresa emprenedora. Clar, molta gent dirà, com que després de 25 anys empresa emprenedora un premi, jo crec que el millor tal vegada és ese saber adaptar-se, el saber reinventar-se, ampliar, no? Suposa que ese premi ha de ser tota una espenta a continuar treballant. Correcte, és el que acabes de dir, jo crec que l'has definit perfectament. No? Els 25 anys el que fem és això, que farà pues, això 5 o 6 anys ens reinventem totalment, i busquem unes altres eixides a lo que el mercat estava demanant en aquests moments. Després, com tot, portem molts anys també en lo que és l'associació de promotors d'ací de la Safor, uh-huh. i que la veritat que fan una feina molt important, no?, pel sector. Després de passar tot el que hem estat passant, nosaltres ja estarem vora de 7 anys en lo que és en l'associació i ha sigut això, el canvi és el emprendre uns altres camins que potser no estàvem en aquest moment, ha sigut el que van decidir pues, donar-nos el premi, en el que la veritat que estem molt al·legats. Sobretot és això, és el que es va dir també en el seu dia, que emprenedor és, nosaltres tenim la majoria de gent, l'emprenedor és el que comença una empresa nova i de més, que sí, que realment serà en el 90% de casos serà així, però per a nosaltres igual d'emprenedor és aquesta empresa que ja té una certa carrera feta i arrisca per a arribar a altres serveis i altres, donar una altra cosa a l'empresa, i és el que vam fer. Una cosa, no sé si la pregunta, però parlant ara, perquè volia destacar, acabant fer referència a aquesta, diguem, l'activitat emblema d'aquesta rehabilitació, tant estructural com la façana, cuidar la part estètica, però també l'esqueleto, per dir-ho d'alguna manera, de l'edifici de la construcció, que és important. En quant a façana, aquesta qüestió estètica també va per modes, no? El tema de cobrir la façana o bé... desconec totalment el nom tècnic, però si pintar-ho, que si posar pedretes, que si... Correcte. Això suposa que vos portarà cap a un costat, cap a l'altre, depenent de la moda? No, a veure, cada vegada n'hi ha més sistemes, també els fabricants cada vegada trauen sistemes nous, ara comença a estar de moda. I a més és precís el sistema SATE, que és un sistema d'aïllament acústic i tèrmic, que és brutal, el que sí que és de veres que continua seguint un poc el preu car per a aquests edificis, però com veus, o sigui, antes es posaven pedres, ara no es posen pedres, ara es fan lluïts, és que és dependent també de... Sobretot sí que hem anat progressivament a la tècnica i als bons materials. Ah. Sobretot això, i això és una evolució superimportant en el nostre sector. Antigament pues, es feia en barretxa, que és en Portland i arena, i ja està, que està molt bé, i els edificis estan ahí, no passa res. Mm. Però sí que és de veres que ara estem utilitzant morters molt més tècnics, en quant a humitats, en quant a
a vapors, o sigui, ahí n'hi ha un món interessant de materials. I tot això suposa que esteu ja treballo per estar a l'última i ja assabentats, no?, de tota aquesta tècnica novetosa. Correcte, de fet, nosaltres tots els anys fem cursets, o sigui, tots el que són els treballadors, o sigui, la gent que tenim dirigint les obres i això, per estar actualitzats. O sigui, és el primordial, no?, perquè saber el material o el que va imposar-se durant els pròxims anys i estar qualificat per poder donar aquest servici després a totes les comunitats i a tots els clients. Formació contínua, és el millor. No queda una altra. Per oferir el millor servei i de qualitat, que és en aquest cas Construcciones Muñoz SL. Moltes gràcies, Sergio, David, Muñoz, enhorabona, junta Rafa, que també l'hem de nomenar, els tres germans, que porteu al capdavant Construcciones Muñoz SL. Gràcies per acompanyar-nos, per compartir amb nosaltres tots aquests reconeixements, aquesta tasca que realitzeu i aquests 25 anys i per molts més. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Fins una pròxima. Posem el punt i final. Hem volgut parlar avui en el magazinat de Les Afores d'aquest aspecte curiós a motiu d'una empresa com és Construcciones Muñoz SL, que porta 25 anys treballant en el sector oferint un servei de qualitat. I ja veuen, tècnica, l'última tècnica per a, sobretot, donar seguretat en el seu servei. Volem compartir-ho, per a compartir també aquestes qüestions relacionades amb els edificis on vivim, perquè és important la seva estructura i també la qüestió estètica i tot al voltant de la construcció i rehabilitació. Posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció. Ens despedim des d'ací, des de l'Hotel RH Bairen, de la platja de Gandia, i els esperem en el pròxim magazín, sempre ací, en Telesafor.